Doncs parlem amb el regidor de Mercats a Vilanova i la Geltrú, Jaume Carnisser. Avui estrenem o se comença a posar en marxa una xarxa de wifi als mercats municipals. Doncs sí, era una cosa que ja portàvem temps treballant, teníem ganes de que la gent pogués connectar-se perfectament. Hem ficat dues línies, això sí, separades, una és tancada només pels paradistes i perquè ells puguin tenir les seves connexions privades, però l'altra sí que serà oberta al públic i serà per això precisament que puguem tenir els mercats connectats a Vilanova. Són els equipaments que s'incorporen a aquesta xarxa d'equipaments municipals que ja disposen de xarxa wifi. Sí, mica en mica anem veient, no? En totes les poblacions que mica en mica van incorporant que els llocs municipals s'hi van incorporant aquestes facilitats perquè la gent pugui estar connectada. Vivim connectats contínuament amb les notícies, amb els amics, amb tot, i que en un lloc on normalment a vegades tens que esperar-te una estoneta fins que no t'atenen, veus fàcilment que la gent està amb el telèfon a la mà. És un servei més que es pot donar i que creiem oportú instal·lar-lo, bàsicament perquè tant els paradistes com la ciutadania en puguin fer ús amb tota la tranquil·litat. Quin servei en podran fer els paradistes d'aquest nou servei? Tots sabem que avui en dia quasi totes les transaccions són a través de dispositius electrònics, que molts no haguessin de tenir la connexió directa, cadascú parada per parada. Vam creure convenient que d'aquesta manera podíem donar el servei a tots alhora. A partir d'aquí, qui ho tingui es connectarà i qui encara no ho tingui podrà fer el pas per adquirir aquells nous dispositius per poder-ho fer directament. Les transaccions amb targeta, avui en dia amb els datàfons, és el més normal que hi ha. Molt poca gent acostuma a portar diners. I a part d'això, també és que tinguessin una tranquil·litat que és un servei que funciona i que el poden utilitzar com un servei més. És un pas més en la modernització dels equipaments municipals, dels mercats municipals concretament. Sí, correcte, aviam. Tot i que tenim un mercat que d'aquí uns quants anyets ja farem els 100 anyets, volem que estigui al dia, volem que sigui fàcil entrar, poder tant treballar com poder ser-ne client, i t'has d'anar adaptant a les noves tecnologies. Que aquest servei el puguem oferir ara, segurament altres llocs s'haurà incorporat abans. Vilanova ho hem pogut fer ara i estem contents de poder-lo oferir. És un servei més, com deia abans, del qual esperem que la gent en pugui treure un bon profit. No creiem que doni molta cobertura a l'exterior, bàsicament perquè és un edifici amb unes característiques estructurals especials, les parets són amples, però fins i tot a vegades estant a prop del mercat encara veiem que la xarxa aguanta, vull dir que tant pot servir pels paradistes que estan dins com per alguns dels paradistes que estan justament a fora, amb el mercat de pagès. Aquest servei s'incorpora al mercat del centre però també al mercat de mar. Sí, és pels dos mercats. Com dèiem nosaltres, és una manera de tenir els dos mercats connectats. Sempre hem estat connectats, no? Sempre que hi ha la via del tren que sempre hem dit que separa Vilanova d'una banda de l'altra, però d'aquesta manera quedarà bé i és un servei que s'ha d'oferir als dos, vull dir, no perquè un sigui més petit no hagi de tenir el servei. Fins i tot allà ha sigut més fàcil per les seves característiques. És més reduït i amb menys equipament s'ha pogut cobrir tota la zona. Aquí han fet falta més dispositius per poder abarcar que tothom tingui la mateixa connexió.